Divertit, està guai, disputat, bueno, no, des del principi no sabien que, no sé, no pensaven que arribaríem on hem arribat i al final, mira, primer any. Sí, sí, ha sigut un partit molt disputat, la veritat és que ha sigut un rival difícil, oi? Està guai. Sí, i bueno, hem guanyat aquest campionat, oi, Huertas? Mira, el primer, 1-1, no està mal.